L'Ajuntament de Palma ja ha anunciat quins serveis públics entrarien en funcionament a partir de dilluns que ve amb aquesta entrada a la fase 1 de la desescalada. Un d'ells és la recuperació del 80% del servei de l'EMT. Maribel Fernández, bon vespre. Què més ha anunciat avui Cort? Bon vespre, Àngela. L'augment de freqüències de l'EMT serà sobretot durant els dies feiners i a les zones més transitades de la ciutat. Els busos tindran una ocupació màxima del 50% i per accedir-hi serà obligat, ja ho sabeu, l'ús de mascaretes. Amb l'entrada a la fase 1 veurem com canvia una mica la fesomia dels carrers de la ciutat, es reactivarà el servei de l'hora. I, a més, això serà però a partir de dimecres. A més, l'Ajuntament preveu, a partir de dilluns, obrir dues oficines d'atenció a la ciutadania, la de Sant Ferran i també l'oficina de les avingudes. També obriran les biblioteques municipals per al servei de préstec i devolució de llibres. I per posar un altre exemple, perquè en som molts, també obrirà la Canera de Sonreus perquè els voluntaris hi puguin tornar a passejar els cans i també per les adopcions. Des de l'Ajuntament es recorden que hi ha hagut serveis municipals que no han aturat durant l'estat d'alarma, com per exemple ha estat el Servei d'Atenció a les Víctimes de Violència de Gènere. Ara que a partir de dilluns es reactivarà una mica l'economia i també, com dèiem, molt dels serveis municipals, des de l'Ajuntament, el batlle José Ila ha demanat que per favor els ciutadans no baixin la guàrdia per evitar nous contagis. Palma recuperarà a partir de dilluns el 80% del servei habitual dels busos de l'EMT, que opera de forma reduïda des del passat 23 de març. Per tal de poder reforçar les línies amb més demanda, amb més autobusos, la línia 9, que opera entre el Sindicat i Zona Espanyol, i part de les línies 11, 3 i 22, operaran en la modalitat de transport a la demanda, que es va començar a implementar en fase pilot el passat mes d'abril. L'ús de la mascareta serà obligatòria per accedir al servei. També la zona blava d'aparcament tornarà a ser de pagament. Ho tenim tot a punt per entrar en la fase 1, gràcies a la coordinació entre àrees i al treball en equip. Estem preparats per seguir avançant, sempre des de la prudència i també des de la responsabilitat. I no s'ha de baixar la guàrdia. Reobriran també les oficines d'atenció ciutadana de Sant Ferran i de l'edifici de les Avingudes, que s'afegiran a la de Cort, que no ha tancat. Ho faran en l'aforament limitat i disposaran de gel hidroalcohòlic i de mampares de protecció si no es poden garantir els 2 metres de separació. Es permetrà l'obertura de totes les parades no alimentàries dels mercats municipals de Pere Grau, l'Olivar, Santa Catalina i Llevant, amb l'obligació del compliment de les distàncies i els protocols de seguretat. La pràctica habitual que se va a establecer a partir de la fase 1, que los servicios municipales, en aquellos que se puedan programar, se utilizará la cita previa para organizar de una manera más adecuada la prestación de estos servicios. En aquesta nova fase de desconfinament es reobriran al públic el Castell de Bellver i el Casal Balaguer, amb l'aforament limitat a 1/3, i les biblioteques tornaran a oferir el servei de préstec i l'emissió de carnets d'usuari. Una altra mesura destacada serà l'obertura de les pistes exteriors de tennis, patinatge i el velòdrom del complex esportiu de Sant Moix, a les quals els usuaris podran accedir amb cita prèvia.